i avui serà un gran dia, aprofita'l. Quan entrem en el món de la productivitat hi ha molts de sistemes, moltes metodologies de treball que ens ajuden a organitzar les nostres tasques o el calendari o el temps o els fluxos de treball. El més famós, l'original, la bíblia de l'organització és el sistema GTD, Get Things Done, de David Allen. Molts sistemes actuals es basen en aquest sistema, en el GTD, on conceptes explicats dintre de la metodologia de David Allen. Allen, que s'escriu A-L-L-E-N, Allen, però no va inventar les claus hexagonals, que per cert es diuen Allen perquè l'empresa que les va popularitzar als Estats Units es deia així, es deia Allen o Allen Manufacturing Company, però a Itàlia n'hi diuen Brugola, Klaus Brugola, en nom del que va inventar aquestes claus, l'italià Egidio Brugola, l'any 1926, i a Alemanya o Holanda en diuen Klaus Inbus, en nom de l'empresa que realment va començar a comercialitzar aquestes claus. I així és com en un vídeo de suposadament productivitat acabem parlant de claus Allen, tot plegat molt productiu. En tot cas, felicitats, acabes de fer aquest primer pas per entrar en el fascinant món de la productivitat. David Allen, després de primer heroinomen, venedor, cambrer, professor de karate, mag, gasolinero, cuiner i altres moltes coses, de fet, té el títol de 35 professions als 35 anys. D'alguna forma, tota aquesta experiència el porta a fer unes xerrades de motivació, de producció, i quan tenia 55 anys va escriure un llibre, el seu primer llibre, i ho va petar, no? Bestseller, milions de còpies venudes. El 2015, de fet, va publicar una reedició actualitzant els exemples, perquè, clar, el sistema del 2001 no tenia en compte la tecnologia actual. Va muntar també la seva empresa basada en el sistema que explica en el llibre, i tot arreu s'ha convertit en un gurú de la productivitat, entrant en canals, en YouTube, i explicant tot el seu sistema i la seva manera de fer, que és el que us intentarem explicar avui. Aquí diuen que els camins del senyor són inescrutables, ho diuen per al senyor David Allen. Per explicar-vos avui el sistema GTD ho farem amb una petita presentació que he fet jo mateix, que us explico com interpreto jo aquest sistema i les formes d'aplicar-ho. Per tant, com diuen allò, lights, camera, action. Sistema GTD, David Allen, 2001, Get Things Done, From To-Do List to Get Things Done. És un sistema d'organització que et permetrà fer coses, però compte perquè aquestes coses no es fan soles, les hauràs de fer tu, i per tant necessitarem esforç, constància i disciplina. Per mi, la frase més important de tot el llibre és aquesta, és Your mind is for having ideas, not for holding them. Necessitem un repositori extern, el que en diuen el second brain, la teva memòria externa, que et permetrà buidar la teva ment. El concepte de Mizuno Kokoro, Mind Like Water, prové de les arts marcials. El va fer famós en Bruce Lee amb la seva frase Empty your mind, be formless, shapeless like water. You put water into a cup, it becomes the cup. You put water into a bottle, it becomes the bottle. You put water into a teapot, it becomes the teapot. Water can flow or it can crash. Be water, my friend. L'amic Rajoy no va entendre ben bé de què anava la frase i es va quedar amb el concepte de un vaso és un vaso, però això és una altra cosa. El concepte és que necessitem buidar la nostra ment, fer-la adaptable per tal que estigui preparada per tot allò que la necessitem. Anem a veure els 5 passos que, segons el sistema GTD, ens permet posar ordre en el caos. I són 1. Recopilar la informació, 2. Processar-la, 3. Organitzar-la, 4. Revisar-la
i 5 fer-ho. Som-hi! Tot el que veus, tot el que llegeixes, tot el que et diuen, el que penses, el que creguis que et pot ser útil, captura-ho. Ho podem fer en un pòstit, podem fer una foto, una gravació de veu, la nostra agenda, el mòbil. Tots els suports són bons, però com menys en fem servir millor. És a dir, si ho pots concentrar tot en un sol lloc, aniràs millor. Jo faig servir el WhatsApp, m'envio missatges a mi mateix a un grup en el que estic jo sol, així puc posar-hi text, fotos, notes de veu, vídeos, enllaços, tot en un sol lloc i a més en la seguretat del cloud de WhatsApp. Seguim. 2. Processem la informació. Fem aquest primer filtre. Desgranem el que són accions del que no. Cada cosa que hem capturat ens hem de preguntar què és això? Hem de fer-hi alguna cosa? En el cas que no haguem de fer res, comencem la organització. Punt 3. Organització, que és el punt on dedicarem més temps per explicar-te com aconseguir que cada cosa quedi al seu lloc. Comencem a organitzar les coses que no són accions. Les coses que no són accions, els inputs que no són accions, els classificarem de 3 formes. O bé els descartarem, aniran directament a la brossa, és una informació que ja no ens interessa. Si és un concepte a revisar, una referència, el convertirem en nota, o bé si és un concepte que volem donar-li una altra volta, que no el volem llançar, volem esperar, potser algun dia ens servirà per alguna cosa, el podem deixar a la nostra carpeta d'idees, la incubadora, els desitjos, el someday maybe. Jo, per organitzar les meves notes, faig servir, des de fa més de 10 anys, Evernote, un dels millors sistemes d'organització de notes multiplataforma. Seguim organitzant i anem a organitzar les coses que sí que són accions, els actionable items, coses que podem fer. I aquí hem d'anar seguint un diagrama amb bases, preguntes, respostes, i la primera d'aquestes és si això és una acció simple. Recordem que un projecte és un seguit de passos amb un resultat. Per tant, si el que hem de realitzar té més d'una acció, potser estem parlant d'un projecte i per tant l'hem de tractar com a tal. Per tant, no és una acció simple, l'entrarem en el nostre gestor de projectes, que en el meu cas, a nivell empresarial, estem fent servir un programa que es diu Estio, www.estio.cat, un CRM supervitaminat, fet 100% a Catalunya i en català, de fet a Girona, i ja saps, Girona més. Seguim amb el sistema GTD. Les diferents accions d'un projecte al final s'hauran de tractar com a accions individuals i accions simples i per tant entraran en aquest recorregut i ens preguntarem: són accions que puc fer en menys de 2 minuts? I aquesta és la regla dels 2 minuts, la referència que feia en el vídeo anterior on parlava d'hàbits. Poso el link aquí dalt. La regla dels 2 minuts és molt simple i és: aquesta cosa que has de fer, la pots fer en menys de 2 minuts, perquè si és així, fes-la. No perdis més temps. Fes-la ara, treu-te-la de sobre. Sabeu aquell acudit que s'ha espatllat la fotocopiadora, que és un diagrama de flux? T'ha vist algú? Doncs si t'ha vist algú, l'has cagat. Si no t'ha vist algú, pots culpar algú altre. Va una mica d'això. Si la tasca dura més de 2 minuts, la primera pregunta és: ho fas tu? Si no ho fas tu, és que aquesta tasca s'ha de delegar. Normalment, delegar són 2 tasques, 2 accions a fer, la de comunicar i la de seguiment. Aquestes tasques tornarien a la ruta inicial. En cas que sí que hagis de fer aquesta tasca tu mateix, ens hem de fer la següent pregunta, i és: tenim una data concreta a fer-ho? Compte que una data concreta és diferent a fer-ho abans d'una data. Si tenim una data límit, això és una tasca amb un deadline.
les meves tasques, la llista del to-do list, ho faig amb el programa Todoist, un gestor de tasques multiplataforma integrat amb el calendari, el mail, una bèstia que també faig servir des de fa més de 7 anys, amb algunes interrupcions, però que no ha parat d'evolucionar i ha fet que hi tornés a caure una vegada i una altra. Sí, sóc una mica cul inquiet amb les aplicacions. En canvi, quan tenim una tasca per fer en una data concreta, que és en un dia i una hora específica, i a vegades també un lloc concret, això és una cita. I aquesta cita va al nostre calendari. I el millor calendari, i a més gratuït, no et compliquis la vida amb altres opcions, és el calendari de Google. Acabem aquí el punt més important del sistema GTD, l'organització. Ara ja ho tenim tot classificat en notes, projectes, tasques i cites. Ens toca el punt 4, revisar. Aquest punt de revisió és imprescindible en qualsevol procés. Si no revisem allò que hem fet, mai sabrem si ho hem aconseguit, com ho hem aconseguit, com ha acabat, què podem millorar, què ens ha portat. Hi ha patrons estàndards de revisió, diaris, setmanals, mensuals, planificadors de tot tipus. El millor és que tu creïs el teu propi sistema segons la teva activitat. I la revisió setmanal és la més estandarditzada, la que funciona més bé a gairebé tothom. Cada setmana, abans de planificar la següent, revisa l'anterior. Si vols baixar-te un planificador setmanal gratuït, visita la web pozuki.cat. La revisió també inclou conceptes de gestió de correus electrònics, deixar la bústia a zero, revisar reunions realitzades, els actes de les reunions, compartir-los, posar tasques de resultats de reunions i fer el procés del sistema, revisar els teus objectius, els teus somnis, els projectes per veure quins podem posar en marxa o com estan avançant. Aquest punt donaria per fer un llibre. De fet, molts se n'han fet. I per últim, i ho dèiem al principi de tot, això no es fa sol, ara toca fer-ho i tornar-ho a fer, perquè no és un procés d'un dia, és una metodologia per aplicar-la de forma continuada a tots els teus inputs, per no parar mai de capturar-los, processar-los, organitzar-los, revisar-los i fer-lo per tornar-hi de nou. Si heu entès bé el mètode i el comenceu a aplicar, podreu anar adaptant tot el procés a les vostres necessitats, fer-lo més fàcil, més vostre. De fet, actualment, després de 20 anys que fa que es va publicar per primera vegada aquest mètode, hi ha moltíssimes variants, com he dit, moltes d'elles basades en els fonaments del GTD. Per tant, trobeu algun sistema que s'adapti al vostre dia a dia. El més important és tenir un sistema i seguir-lo. Recorda que somriure és gratuït. Moltes gràcies per escoltar-me, ja saps si t'ha agradat aquest costat. Si encara no estàs subscrit, no et pots perdre el segon vídeo a l'altre costat. M'encantarà rebre els teus comentaris aquí sota el mateix a través del blog. Em faràs un gran favor si ho comparteixes amb qui sigui. Totes les novetats a bartu.cat. Gràcies per escoltar-me, gràcies per compartir. Ens veiem.